En aquell moment jo ja estava fixa a la meva empresa, és a dir, estava començant a pujar de càrrec, diguem-ne, em trobava molt contenta a l'empresa, estava molt bé. També dic que ells al principi ho van reconèixer com a malaltia, és a dir, que van reconèixer que jo em vaig contagiar al meu lloc de treball, però una vegada que van passar els 2 anys es van desentendre totalment. És a dir, a més, el meu acomiadament va ser disciplinari justament perquè no se'm va adaptar al lloc de treball. Clar, llavors això em va crear molta impotència, perquè jo sé que en aquell moment es podia haver intentat almenys doncs això, readaptar-me al lloc de treball, que amb això també ens trobem, Joel. És a dir, sé que és complicat segons el lloc de treball, i en el meu cas em van dir que, bueno, que portava molt temps de baixa i que ja no tenien un lloc per mi.